Buscar V baixa és una de les funcions més interessants quan treballem amb dades a l'Excel. Ens retornarà el resultat que desitgem trobar en una taula a partir d'una dada que li facilitem nosaltres. Analitzem-la. El primer argument és la pista que li proporcionem al programa i a partir de la qual buscarà la informació que volem trobar. Si bé podríem indicar-li un valor, el més habitual és escriure una cel·la. Així podrem canviar el valor sense necessitat de canviar la funció. En el nostre exemple hem reservat la cel·la H9 amb aquesta finalitat. En el segon argument definirem la taula on es troben les dades. Podríem seleccionar només fins a la columna on és el resultat que busquem tot i que s'acostuma a seleccionar tota la base de dades. Així doncs podríem quedar-nos a la columna C però seleccionarem fins la columna E. Això sí, recorda que la pista que li proporciones ha d'estar obligatòriament a la primera columna d'aquesta taula. El tercer argument ens demana la columna a partir de la qual es retornarà el resultat. Tot i ser una columna no s'expressarà amb una lletra sinó amb una xifra. Així la primera columna de la nostra taula serà la número 1, la següent el número 2 i així successivament. Serà sempre així. La nostra taula comença a la columna A, però si ho fes per la B, seria aquesta la número 1. En el nostre exemple, la columna de retorn és la número 3 però recorda. No és perquè sigui la lletra C sinó perquè ocupa la tercera posició a la taula. El darrer argument és opcional però molt important. És un hàbit escriure 0 o bé fals. Bàsicament li expressem que busqui exactament el que li hem dit i no pas una aproximació. Ara sí, provem. Igual. Buscar V baixa. Obrim parèntesi. H9. Punt i coma. A7 2 punts E41. Punt i coma. 3 punt i coma. 0 o fals. Tanquem el parèntesi. Ja ho tenim. Podem canviar l'article i obtindrem la resposta. A vegades la funció ens retorna el missatge n/a no és un error. És un resultat que indica que no ha trobat el que li hem indicat. Efectivament, no hi ha cap article anomenat prova. Ara toca practicar i dominar aquesta potent funció.